trepitja les cendres de runes i sang, desfila l'oncle Sam per reconstruir el que la guerra va devastar. Ens donen Pla Marshall i per ja no marxar. Ajut per serveis, jo no prostitueix. Ajut per serveis, jo no prostitueix. Amb l'U.E.O. i el cristero d'acer. Amb l'U.E.O. i el cristero d'acer. Putos carronyaires, veniu i mengeu la carta al cementiri europeu. Mostreu les armes als que enterren cadàvers. Beseu-li els déus al general Eisenhower. Que Amèrica ens salva del terror comunista, implantant la llei del brutal capitalisme. Que Amèrica ens salva del terror comunista, implantant la llei del brutal capitalisme. Organització terrorista de l'Amèrica del Nord. Ja fa 50 anys d'anticomunisme. Ja fa 50 anys de antiimperialisme. Cau per terra l'argument d'una invasió soviètica. Pla Marshall no és cap acció benèfica. Espanya endureix el règim de Franco i la FI extén a Europa la seva reclamació. Jo pregunto per què. Que hòsties fem encara si els catalans vam dir que no quan ens ho preguntaren. La guerra freda segueix contra els que som a casa. És tot el món que pateix la seva amenaça. D'obsequi espectacle, Grups de forces operatives combinades. carnassa rentable. Forces professionalitzades. I invoco l'exorcisme d'aquest esperit maligne. Invoco comunisme, resposta antiimperialista. Però un Déu sent, serem com 1000 Vietnams. Però un Déu sent, serem com 1000 Vietnams. Nuestros dos problemas principales son el imperialismo y el imperialismo. Entonces después pueden venir los